Ara no estarà per carretera. No, 3 quilòmetres, no res. Sí, on estarà? Home, que se li empega, de bon no se li empega. Fort, fort, fort! Molt bé! Estás que te sales. Que te sales de la vía. El imparable, eh? No, jo vaig fent. Jo vaig bé, Vinga, vinga. Se nota la bicicleta nova. El que va bé se'l salva, que va en l'elèctrica. Elèctrica. Si va enrampat, tio. Allà tenim, veu que no és elèctrica. Se salva y el resto sí, el resto... Qué cabrón, ¿eh? Molt bé. Esperen que hagués apretat el botó. Pleno esfuerzo. Esos chirriditos. Ñic. No sé si són els ginolls o què és. Tot una mica. Quan has dit tu 15, jo diria que jo ja em porto 11. Sembla que només n'hi tens 4. Pensem que són 6. Ah, igual porta... Oh, fresqueta. ¿Que sí? Está de miedo. Que bona! Molt bé, vinga, que ja arribem. Home, ja estem. Són els últims metros. 2.400. Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Mai més! No se t'ha sentit. Ahora anem a la foguera. Ho penjaré amb un pòsit a la nevera. No te creiem. Passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. Un altre lloc, un altre temps, on parlarem amb altres veus. El meu secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Està molt bé, molt bé. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Vamos, equipo. Els astronautes volen baix, els Molt bé. núvols passen com qui no ¿Quién t'ha vist diu i quién te res. ves? Ai. Amb les butxaques a les mans caminarem Deixa'l anar, els deixa'l anar. passos d'altres peus. Ai, fantàstic, Esmorzarem pa amb fantàstic. oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi.